Gràcies, Jonathan. Seguidament, Laura del Olmo, en representació del CEIP Sant Ferrer de Calvià, ens explicarà com ha estat el seu procés d'elaboració de propostes en el marc del seu centre educatiu. Bon dia a tota la càmera. Sant de Laura del Col·legi Públic Sant Ferrer. M'han demanat que vos expliqués com han fet aquesta exposició. A la nostra escola parlem amb freqüència del tema de la pobresa perquè cada any fem berenars solidaris i enviem els dobles recollits cap als nens més desfavorits d'altres parts del món. Al principi d'aquest curs, les mestres ens van posar alguns vídeos sobre nens que tenien problemes i que vivien a altres països molt llunyans. Els problemes d'aquest nen es van impactar molt. Ningú sabia que a la Xina o a la Índia era habitual desfer-se de les nines, ja que per aquestes són una càrrega per les famílies i suposa una despesa extra a l'hora de casar-les. També van descobrir que algunes nines i nins eren utilitzats com a esclaus, per treballar o abusar d'ells sexualment, o com a soldats de les guerres. I així, vos podria continuar contant-vos moltíssimes barbaritats que no som capaços d'imaginar. Després, les mestres ens van demanar escriure tot una redacció sobre els problemes de la infància, al món en general i en Balears en particular. Aquestes redaccions ens va costar molt fer-les, perquè veiem molt clar quins eren els nostres problemes. Però els nens del tercer món només sabien el que havien vist als vídeos. Un altre dia vàrem escriure les idees principals de grups cooperatius i cada equip va proposar les seves idees per cada pregunta del ministeri que ens havia fet. Finalment, un grup d'experts format per tres nens de cada classe es va reunir amb una mestra i vàrem escriure aquesta exposició. Seleccionar els idees principals ens va resultar fàcil, perquè tots havíem escrit més a manco el mateix. El més complicat va ser explicar-les de forma clara i ordenada perquè tots les poguessin entendre. Per fer aquesta feina també es va reunir un grup d'experts, però aquesta vegada eren els més experts dels experts de cada classe amb l'ajuda d'una mestra. I finalment va sortir la nostra exposició, que posteriorment escoltareu amb conclusions i propostes. Esperem que vos agradi. Moltes gràcies.